Josafat, l'obra que Prudenci Bertrana va escriure el 1906, arriba demà als escenaris. És el primer musical que produeix el Teatre Municipal de Girona i té un pressupost de 100.000 euros, amb 4 protagonistes, un cor i una orquestra de cambra. Amb un tastet d'aquest musical acabem. Fins dilluns. Bon cap de setmana. Abans de la gran estrena, i és que han hagut de passar més de 100 anys per musicar Josafat, la novel·la de Prudenci Bertrana que va escandalitzar la societat catalana de principi del segle passat. Hem intentat ser fidels a la novel·la no és naturalista, no vol donar una notícia de la realitat, no vol fer pròpiament una descripció de la realitat, el Bertrana, com he dit abans, és una novel·la simbolista, i per tant el que hem fet nosaltres és, d'alguna manera, també suggerir, més que no pas descriure o mostrar. Amb un text adaptat de Josep Pujol i música de Marc Timón, l'obra teatral incorpora el mateix autor, un Bertrana que escriu una novel·la fosca de passions extremes, però alhora moderna i sensual, amb lletres que s'enganxen per poder acostar el text a tots els públics. Ell amb Josafat voldria fer-hi una família i jo amb Josafat el que vull és amor carnal, perdurable, sempre. Sexe. Sí, sexe. Té un somni amb una noia que havia conegut al seu poble, però després coneix una altra persona que li trenca tots els esquemes, i a partir d'aquí entra en un conflicte que trobo que és molt interessant. A part d'aquí hi ha un conflicte amb la cosa eclesiàstica, i amb Déu, i amb el perdó, i la culpa. Josafat és el primer musical de producció pròpia del Teatre Municipal.